Cal canviar d'òptica i no pas de temàtica, diu Joan Brossa. I què vol dir canviar d'òptica? Et mires les coses d'una manera diferent, determinada, i patapam! Allò que mires esdevé poesia. Poesia patapam! Ada patapam! Un moment! He sentit un soroll. Amaguem-nos! Si ens descobreixen ens faran fora! Ens quedarem tancades fins dilluns? Quin dia som avui? Oh, no podrem sortir! Ens trobaran a faltar! Els pares patiran. Ens expulsaran! I què menjarem? Ningú menja de la poesia. Va, dona, va! Sempre amb aquestes frases fetes. Necessites electrocutar-te! Els dits segon i tercer, ja només falta que mogueu els dits. Tot això amb els guants posats, els dits quart i cinquè han de baixar-se. El dors de la mà estarà inclinat i aixecats els dits segon i tercer, ja només falta que mogueu els dits. Tot això amb els guants